Entrevista i 66, continuem amb les nostres entrevistes des de casa i avui volem parlar amb una persona que continua fent la seva feina des de casa. Anem a veure com li ha afectat aquesta crisi del coronavirus a la seva tasca i com continuarà, perquè ara veureu qui és i quina és la seva feina. Ell és Miquel Peidro, guionista de Acacias 38 i El secreto de Puente Viejo. Ens escoltes bé, Miquel? Perfectament. Miquel, ja ho he dit jo, la teua feina continua perquè tu pots seguir escrivint ahir des de casa, diguem que amb normalitat, però suposem que alguna cosa hi haurà ahir que moleste el coronavirus. Conta'ns un poquet, per a començar, com estàs vivint aquests dies de confinament? Bueno, pues realment és dur, pues m'imagino com tot el món, com bonament es pot i bonament es suporta, però, claro, a veure, a mi en realitat no em canvia molt el ritme de vida perquè jo sóc una persona que em passa pràcticament tot el dia davant de l'ordenador escrivint o pensant, però, claro, per pensar, per exemple, a voltes o per concentrar-se sí que necessites eixir de casa. I entonces això és el que més tira en falta són, pues, bueno, jo sóc una persona que com tinc un volum de treball prou gran, tinc molt estructurat tot el meu horari, no? Entonces jo necessitava a certa hora eixir a un bar a fer-me un cafè, encara que fora per airejar-te una miqueta i tot això i que el donara noves forces. I bueno, això de moment al principi va ser el que més mal portava, la veritat. Després, bueno, pues més o menys m'he acostumat i ara estem en la fase d'estar a travolta hasta la coroneta ja i amb moltes ganes de que això d'una manera o d'una altra comença a normalitzar-se. Com afecta en el sentit de coordinar-te amb la resta de l'equip, amb la resta de guionistes, per a poder escriure? Com ho feu? Bueno, pues estem utilitzant els mitjans que la tecnologia posa al nostre abast, afortunadament. Entonces, a base de videoconferències, de connexions d'aquest tipus, estem en contacte contínuament i continuem avançant. És de veres que jo crec que per aquest tipus de coses, en determinades fases del procés de creació o d'escritura, igual nosaltres som de l'antiga escola, però aquesta proximitat de poder discutir les coses en persona pues, es tira un poc en falta. I això és molt més gelat i molt més, no sé, diferent. Però haurem d'anar acostumant-se a que això, pues, bueno, durant un període de temps indeterminat, però va tindre que ser aixina i això pues, va ser la nostra realitat. El secreto de Puente Viejo vam veure anunciat que en estiu s'acabaria després de, crec que, quasi una dècada, no? O, més o menys? Pràcticament, sí. Nosaltres vam estar treballant, sí. Uns 9 anys, però vamos, nosaltres vam estar treballant 10 anys, sí. Eixe final, ara què passa? És a dir, perquè vosaltres soleu anar prou al dia, no? És a dir, no graveu el mateix dia, evidentment, però sí que aneu prou damunt. Està gravat eixe final o no? Nosaltres anem en una mitjana d'uns 2 o 3 mesos, posa-li uns 2 mesos per davant, algo més, des de lo que escrivim fins que es veu en la televisió. I a nosaltres ens va pillar tota aquesta cosa en el moment en què estàvem intentant rematar d'una manera pues, tot el més espectacular possible, com es mereix una sèrie que ha estat tant de temps en pantalla, pues això, acabar-ho un poc a lo grande, en espectacularitat, i bueno, això s'ha tingut que acotar d'alguna manera per diferents circumstàncies. Primera, perquè no hem arribat a temps de tindre-ho tot gravat per quan possiblement s'emitisca l'últim capítol, i segon, perquè bueno, a partir d'ara, i no sabem fins quan, però també és de veres que n'hi haurà una sèrie de condicionaments que faran que les coses s'hagin de fer de determinada manera, no? I n'hi hagin certes coses que són molt pròpies del gènere o del format que s'hagin de tractar d'una altra manera, de forma que, bueno, pues lo que es coneix com a telenovela o culebrón s'hagi de reinventar una miqueta, no? És a dir, això també fa que la vostra feina tinga que evolucionar, tinga que canviar, teniu que buscar nous mecanismes? O sigui, a nivell de treball físic és evident que, bueno, el que és el teletreball pues va potenciar-se, i això està clar, perquè, bueno, ja de fet n'hi ha un protocol de la Spanish Film Commission que està per acceptar encara, però que està presentat, en el qual es marquen unes pautes i unes normes de lo que s'ha de fer o s'ha de deixar de fer durant els rodatges. I bàsicament el que venen a reflectir són aquestes preocupacions generals, que són el que parla
bueno, en tot moment les autoritats, que són de medides de seguretat, de distanciament, de tot això i tal. Però, és clar, això a nosaltres com a guionistes ens afecta a l'hora d'escriure determinades històries, perquè n'hi ha que pensar en els actors. Entonces, els actors, per exemple, ara mateixa estarà durant un temps prohibit qualsevol tipus de contacte físic. Qualsevol tipus de contacte físic vol dir pues, que no podran besar-se ni podran agarrar-se de la mà, però tampoc podran pegar-se una galta si es presenta. De manera que dificulta un poc l'escriptura en el sentit que, claro, nosaltres juguem molt a històries d'amor i de passió i entonces anem a tindre que jugar en l'elipsis d'inventar-se les coses perquè les coses no perguin interès i continuen mantenint les expectatives, però moltes voltes sense ser tan això tan visuals com era abans i que la gent es tingui que imaginar certes coses. No? Però bueno, per això dic que n'hi haurà alguns còdics que n'hi haurà que reinventar. El pitjor de tot això és en lo que no és de cara al futur, que uno més o menys ja s'ho planifica. El pitjor és sobre el que ja estava escrit, que ara n'hi ha que reescriure-ho en base a totes aquestes coses que són una imposició, però són una necessitat, clar. És a dir, heu tingut que reescriure, per exemple, aquest final del Secreto de Puente Viejo, no? És que estàvem eixe en concret... Bueno, sí, o sigui, n'hi havia una sèrie d'idees, però encara no estava acabat del tot. Entonces, vull dir, eixe no ha hagut que rebobinar-lo, sinó que modificar-lo un poc sobre la marxa. Sin embargo, en Acacias, que sí que anàvem prou capítols per davant, pues ara mateix estem en un procés d'agarrar blocs anteriors que ja estan escrits i eliminar cert tipus de coses. Pues una de les coses també, hi ha seqüències, les seqüències s'han de reduir ara al mínim número d'actors possibles, perquè els espais on es roda tampoc són molt amples. Entonces, totes les seqüències que passen de tres personatges són un problema per mantenir la distància. Entonces, bueno, en alguns casos, evidentment, la distància no es podrà mantenir, però van a adoptar-se en els platós una sèrie de mesures higièniques perquè en tot moment estiguen preparats per desinfeccions immediates, tot tipus de prevencions. Però, bueno, ara n'hi ha que agarrar seqüències que ja estaven escrites i que potser tenien 4 o 5 personatges i traure'n a dos i donar-los les frases a uns altres des que ja estan o a lo millor eliminar-les i enfocar la seqüència d'altra manera i, bueno, pues... En aquests casos, normalment, nosaltres es queixem molt perquè no ens agrada fer canvis, però, clar, des de luego no es per ningú capritxo, i com no es per ningú capritxo, pues, n'hi ha que acceptar-ho de la millor de les maneres i posar-se a fer-ho. I els actors també accepten això o ells acaten el que dieu? Els actors no tenen més remei, vull dir que això va ser un protocol de compliment i jo m'imagino que, per lo menos en principi, estarà prou vigilat que les normes es complisquen. Perquè, clar, n'hi haurà una por que un rebrot pues, bueno, mos faci passar pel que ja han passat. No? Bueno, sempre n'hi haurà d'actors més valents que es donaria igual fer unes coses que altres, però vamos, en general n'hi ha una molt bona predisposició en els membres que n'hi hagin pues, seguir tirant endavant i fer-ho tot el millor possible. Ara que queda poc per a que acabi el Secreto de Puente Viejo, trobaràs a faltar? Sempre, claro, sí, per supost. Sí, perquè han sigut pues, 10 anys, ja el dic. Jo he estat treballant 10 anys, perquè, claro, nosaltres vam començar a escriure prou antes de començar a emitir-se. I llavors, en aquests 10 anys, bueno, pues, tenen una sèrie de vivències imborrables i, sobretot, perquè és una sèrie que, havent-se convertit ja en història de la televisió, per la duració que ha tingut, perquè ha modificat hàbits de consum, que han posat una telenovela a una hora que no era la més senyalada perquè sempre es busca un horari anterior, pues, sobretot ens ha donat un munt de satisfacció. Ens ha permetre conèixer a molta gent de fora d'Espanya, inclús, que s'ha agradat molt la sèrie, o altres que no s'ha agradat, però vamos, vull dir que ens ha permetit, no sé, i ens ha donat moltes satisfaccions en el sentit de que hem sigut el programa més vist de cada dia durant alguns anys, hem aconseguit estar per davant de Sálvame, no sé, això són pues, coses que queden ja pa uno, però jo sobretot en el que em queda és en la bona relació que hem tingut de tots els companys de qualsevol això i sobretot en la relació que és de complicitat que gràcies a les noves tecnologies s'ha pogut establir en determinats moments en alguns espectadors
Bueno, de tot n'hi havia, no? N'hi havia que estaven entusiasmats, n'hi havia qui no, però que ho compartien de tal manera que aquells personatges s'havien convertit pràcticament en veïns d'ells i formaven part de la seva vida. I satisfaccions també vos ha donat Acacias 38, no? L'última vegada que van publicar una notícia teua va ser, si no recorde mal, uns premis MIM que van donar a la sèrie. Tot el que toques tu té premi, no? Pues ojalá fuera así, pero no, no, lo cierto es que Acacias, bueno, va a nacer un poco como la germana pobre, porque en el momento en que va a nacer Acacias, el secreto de Puente Viejo estaba en plena ebullición, pero ahora pillan una, no sé, un vol propi y una autonomía que nos ha permitido también ser incluso pues, uno de los programas más vistos en Italia, no sé, y sí, nos van a donar un premio que va ser una sorpresa perquè ja dic, sempre en aquest aspecte s'han sentit com un poquet com el segon plat, però bueno, molt contents perquè a més és una sèrie que ha passat tot tipus de dificultats, tot tipus, de tot tipus. Primera de un ball horari en la franja que dificulta la fidelització de l'espectador perquè primer anàvem a una franja, després una altra, després una altra, mos se va cremar el plató principal, un actor va tindre un accident i quasi es mata, i ara una pandèmia. O sigui que ja difícilment, com no hi hagi una invasió extraterrestre, a aquesta sèrie no sabem què més li pot passar. Tot això apareix que ho haig escrit uno de vosaltres, no? Un guionista, tot això que està passant-li a Acacias. Sí, perfectament podria haver-ho fet, sí. I ara que parlem d'això, a mi m'agradaria preguntar-te, quin final escriuries tu per aquesta crisi del coronavirus? Pues, home, n'hi hauria que pensar-ho. Normalment en aquestes coses n'hi ha que tendir. Jo crec que n'hi ha que tendir sempre a un final feliç, però deixant sempre una expectativa de que potser les coses no s'acaben en aquest punt. Saps? Perquè, bueno, no sé, potser és de formació professional, però n'hi ha que deixar sempre oberta una porta a una segona part. I en aquest cas pareix que la cosa està més que justificada, però, bueno, també en l'esperança i en l'expectativa de que les coses acaben bé i sobretot de que aprenguem una lliçó i que de cara a un futur, si es presenta una altra situació d'aquestes característiques, no mos pillen el pas canviat, no pensem que això és una cosa que passava en l'edat mitjana i que nosaltres ho tenim absolutament superat, sinó tot el contrari, que en qualsevol moment bueno, la naturalesa mos posa davant de nosaltres misteris que desconeixíem i que mos han pillat un poc en la guàrdia baixa. Miquel, com a projecte de futur tens alguna cosa ja per ahir? Tens algun treball? Una volta acabe ja Puente Viejo tindràs que tindre, a part de Càcies, una altra cosa, no? Bueno, la veritat és que el volum de treball que dona una telenovel·la per si ja és suficient, però bueno, projectes sempre n'hi ha. Entonces, tindre més temps permet desenvolupar-ne algun. Jo estic en contacte amb la productora, claro, contínuament, i d'alguna manera hem anat presentant projectes que uns es descarten per determinats motius, uns perquè no agraden, altres perquè no es veu convenient, altres perquè el pressupost podria ser massa elevat, altres perquè es considera que els gustos del públic en aquest moment pues, poden anar per un altre lloc. I llavors estem desenvolupant ara un parell de projectes, sí, un parell de projectes al marge d'Acàcies. Però estic fent-los a la pròpia productora. De moment, bueno, doncs això. I pensant en altres coses que siguin un poc més autònomes, però bueno, mentre estiguem allí en la productora i mos done canxa, doncs pues, estupendo. Estarem pendents del que pugues fer per al futur. Ja per últim, Miquel, jo volia preguntar-te, bueno, volia dir-te que donares un missatge a la gent que puga estar seguint el que tu fas, la gent que estiga pendent de totes aquestes sèries que feu a la tele. Dona un missatge positiu de, ja no el que tu escriuries sobre això, sinó com creus que acabarà tot això. Bueno, pues jo crec que això té una evolució indeterminada, però evidentment en un cert temps, que esperem que siga més curt que llarg, tot això ens sonarà que ha passat fa molt de temps. Jo espero que les coses es normalitzen o es regularitzen, estic convençut, encara que de totes aquestes circumstàncies aparegui una nova normalitat a la que tindrem que adaptar-se, però que jo crec que estic convençut de que no serà traumàtica. Que de la mateixa manera que jo considere que
hem sigut molt obedients i la gent ha sigut molt, bueno, prou estricta en general en el tema del confinament i ha respectat les normes d'una manera pues, prou majoritària, pues, espero que de la mateixa manera facin fent acopio de forces i sobretot d'optimisme i de bon humor perquè les coses en un futur siguin de moment molt més llevaderes per tot el món i en la seguretat de que tot tornarà a un ordre correcte i necessari per tots i complacent per tots en un període de temps que esperem que no siga massa llarg. Esperem que així siga. Moltes gràcies, Miquel, per atendre'ns. Estarem pendents de tot el que fas. També d'aquest final del Secreto de Puente Viejo que d'ací poc arribarà. Moltes gràcies i ens veiem pronte. Moltes gràcies.